Un dels propòsits del Consell és la inclusió dels joves dins de l'esport, ja sigui a través de la seva pràctica esportiva com una possibilitat més d'inserció laboral. El Mateo només és un exemple d'un futur monitor o coordinador d'activitats. Ens explica amb il·lusió la seva activitat, que és la cursa Tots Guanyem, que està desenvolupant amb els seus companys. Aquesta cursa l'organitza el CEP, l'Escola Esport Ciat Elèxia, l'Escola Especialitzada La Sagrera i la Fundació Johan Cruyff. La cursa Tots Guanyem l'organitzem l'Elèxia, la Fundació Cruyff, el CEP i l'Escola La Sagrera per recaptar diners fent una cursa perquè els camps de refugiats de Lesbos puguin tindre un camp del Cruyff com aquest d'aquí perquè puguin gaudir de l'esport com nosaltres. La cursa es farà el dia 31 de maig, que amb un euro podeu fer realitat el projecte que estem muntant i ens ho podem passar molt bé. Les edats que poden participar són 5è i 6è de primària i 1er i 2è d'ESO. Si us voleu apuntar, us rebreu un e-mail o a la web del CEP. Per un sol euro podeu passar-vos molt bé i poder fer realitat el nostre projecte.